Merda, què ha passat? Què fem? Tens el mòbil? No tinc bateria, i tu? Està a l'habitació dins el bolso. Tia, és que no veig res. Bueno, teníem una llanterna, no? Sí, la vam agafar per anar al càmping aquell de França. No te'n recordes? Que vas sortir fora a pixar i la vas perdre perquè t'estava perseguint el Javan. És veritat, sí. Tu riu, però el bitxo t'asseguro que era enorme. Escolta, i les espelmes? No sé. Tia, però si sempre ficaves espelmes quan ens banyàvem. Ja, és veritat. Crec que estan al calaix del menjador sota la tele. Vaig a mirar-ho. Tia, joder! Estàs bé? T'ha passat alguna cosa? M'he menjat la tauleta. Espera, un moment, que vingui d'ajudo. Espera. A veure... Han d'estar aquí, Estàs en aquest aquí? calaix. Au! Hòstia, quin mal, tia! Joder. Hòstia, m'he donat amb tot el cap. Ja. Vale, la tinc. I l'encenedor? Està a la cuina. No fotis, tia. A veure, Bueno. espera, vine. Au, Clara! Ai, Has trepitjat! Perdona. Vale, no ho sé, crec que el vas guardar cap al final. Sí? A veure, espera. On està el calaix aquest? El tinc!